Hola, sóc la Grizzly, llibretera de la botiga Bacus Mataró. En aquesta oportunitat us vull recomanar un títol, i es tracta del Gran Llibre de Superpoders, editorial Flamboyant, una lectura dirigida a nens de 6 a 8 anys, de l'escriptora, psicòloga i mare de tres nens, Susana Isern. Les seves obres s'han traduït a més de 15 idiomes. En aquest llibre ha participat Rocío Bonilla amb les seves il·lustracions. És una lectura on trobaràs una col·lecció de talents bellíssimament il·lustrats que et faran reflexionar sobre les teves virtuts i capacitats. Bueno, espero que aquesta recomanació us sigui útil per triar el vostre llibre per aquest Sant Jordi.